passat 10 d'abril. Va prendre la difícil decisió de deixar-ho tot i marxar. Després que l'estat espanyol dictés contra ell un ordre de cerca i captura pels delictes de sedició, rebel·lió i terrorisme. Per més que ho expliquem una vegada i una altra, encara ens costa de creure. El mateix dia detenien la Tamara a Viladecans, sota les mateixes acusacions igualment injustes. A dia d'avui, la Tamara segueix presa en el seu propi poble per culpa de les mesures cautelars absolutament desproporcionades que se li han imposat. I els casos repressius no paren de créixer. I justament abans d'ahir ens enteràvem que la Fiscalia demana ara per 11 companys i companyes dels CDRs 2 anys i mig de presó per cadascuna d'elles. Aviat farà ja 5 mesos d'aquest 10 d'abril que va canviar les vides de la Tamara, de l'Adrià i inevitablement també de moltes de nosaltres. I hem anat aprenent a utilitzar la ràbia, la incertesa i fins i tot la por que provoca aquesta justícia arbitrària i deshumanitzada per seguir els carrers, més organitzades que mai, per continuar protestant carregades de raons, de força i de necessitat de canvi. Cal que la societat en el seu conjunt, independentment d'ideologies i d'identitats, prengui consciència de les conseqüències que les causes obertes contra la Tamara i contra l'Adri, pel que fa les conseqüències que pot tenir el desenllaç d'aquesta causa, pel que fa al retrocés dels drets fonamentals. L'estat espanyol necessita inventar un relat de violència al carrer per justificar els presos i preses polítics vinculats a la causa general de l'1 d'octubre, alhora que silencia i oculta les agressions feixistes que es multipliquen impunament arreu del territori. Com deia la mare de l'Adri a la seva carta, de terror sí que n'hi ha. Qui t'acusa és qui l'imparteix. Però tallar carreteres, aixecar barreres de peatge, fer manifestacions, no pot ser mai terrorisme. Perquè si tot és terrorisme, al final res no ho és. I mentrestant, fins on pot arribar en aquesta deriva autoritària un estat amb tics inquisitorials i que sembla dirigit des de l'Audiència Nacional? Què serà el següent? Les treballadores defensant els seus drets laborals? El veïnat organitzat per aturar desnonaments promoguts pels bancs rescatats amb diners públics? Les jubilades lluitant per unes pensions dignes? Els afectats per les preferents, estafats per la banca, exigint justícia? Fins quan estem disposades a seguir mirant cap a una altra banda, mentre ens retallen serveis públics bàsics, drets i llibertats? Quantes represaliades més hi ha d'haver per part d'aquest estat feixista que arrossega sense complexes institucions i càrrecs franquistes que no ha volgut depurar mai? Tenim un sistema judicial que, saltant-se les seves pròpies lleis, amenaça la llibertat d'expressió, com en els casos de Hassel, Valtònic i El Guió, condemnats a presó per les seves lletres de les cançons, o en el cas dels titellaires i una llarga llista de tuitaires perseguits per qüestionar el règim. O els muntatges policials que van inventar organitzacions terroristes del no-res i que han acabat arxivades, com el cas Pandora i el cas Pinyata. Quantes víctimes més d'aquesta persecució ideològica flagrant estem disposades a tolerar? Una de sola és acceptable? El cas de l'Adri és un mes dins aquest context de persecució sistemàtica a qualsevol iniciativa dissident. I avui som aquí per denunciar la deriva repressiva i autoritària de l'estat espanyol, més pròpia de dictadures passades que de suposades democràcies. I ho hem volgut fer acompanyades de tots aquells partits polítics que des de sensibilitats ideològiques i identitats nacionals diverses veuen en aquesta actuació de la justícia un sense sentit, que posa en perill els drets bàsics i fonamentals que suposadament tenim. Uns drets que van aconseguir guanyar els nostres avis i àvies lluitant, deixant-se la pell i fins i tot la vida per deixar-nos el món una mica millor de com l'havien trobat, que al cap i a la fi sempre ha estat el sentit de les accions en les que ha participat l'Adri. Hem de dir, però, que ens sorprèn i ens dol que les disputes pel poder de l'estat espanyol hagin aconseguit que partits suposadament d'esquerres i suposadament defensors dels treballadors renunciïn al principi bàsic de la lluita antirepressiva, intentant barrejar-ho tot per generar confusió. I ens sorprèn, perquè sabem que a nivell local són les seves pròpies bases i els seus propis càrrecs electes municipals qui es pregunten què passarà si ara mirem cap a una altra banda. Què passarà quan a la propera vaga general aparegui el primer tall de carretera?
Sense més, deixem pas a aquells partits polítics que sí que han volgut acompanyar-nos i donar suport en el dia d'avui. Moltes gràcies. Bé, com ja han dit les companyes del grup de suport, l'Adri avui ha comparegut des de Brussel·les perquè s'ha vist obligat a marxar a l'exili. S'ha vist obligat a marxar a l'exili perquè és un lluitador conscient per allò que pensa i per allò que defensa. Ha marxat a l'exili, com ell mateix ens ha explicat aquest matí, perquè l'Estat espanyol no té garanties d'un judici just. Però també ha marxat a l'exili com una acció política, amb l'objectiu de poder denunciar quina és la situació d'excepcionalitat democràtica que estem vivint. Des de la CUP Crida Constituent, el que volem és demostrar sense fissures la nostra solidaritat i tot el suport amb l'Adri. La causa general impulsada per l'aparell judicial de l'Estat espanyol no només persegueix a l'Adri, ni tampoc no només persegueix a les persones que estan patint aquesta repressió i que cada vegada són més. Ens persegueixen a totes i es persegueix i s'està assenyalant la voluntat col·lectiva d'exercir un dret a l'autodeterminació i d'exercir la capacitat de decidir com a subjectes polítics el nostre futur com a poble. El dret a la protesta i el dret a la dissidència política és un dret ben legítim i reprimir aquest dret amb violència i amb repressió no és propi de cap estat democràtic. La situació que estem vivint a dia d'avui només s'entén en un context d'un estat antidemocràtic i opressor, en el que els drets més essencials no ens estan garantits. El moviment popular pel dret a l'autodeterminació és un moviment actiu, és un moviment conscient i determinat. Ni la cultura de la por, ni la cultura de l'amenaça, ni els intents per part de tots els aparells de l'Estat d'instaurar la por i l'aïllament a través de la repressió ens faran abandonar la mobilització i l'autoorganització. És el poder popular precisament en el camí cap a la ruptura amb tot allò que representa el règim del 78 el que ens permetrà defensar els nostres drets. Avui l'Adri ens ho explicava molt bé. Hem de defensar els nostres drets poble a poble, barri a barri, vila a vila, perquè si no som nosaltres els que defensem els nostres drets, ningú els defensarà per nosaltres. Avui hem pogut veure com, mentre l'Estat intenta inventar-se un relat de violència per intentar poder excusar-se d'aquesta liquidació de drets fonamentals, el govern de la Generalitat apareix en roda de premsa amb el ministre d'Interior, que no és precisament un exemple de respecte dels drets humans. Això no és una qüestió de simbolismes, és una qüestió de la societat que volem construir. I nosaltres volem construir una societat on la llibertat d'expressió, el dret a la protesta, el dret a la dissidència es puguin expressar lliurement en els carrers. I per tant, veure avui el conseller d'Interior agraït la presència de la Policia Nacional sota el pretext de l'ordre públic, sota el pretext d'intentar guardar la neutralitat, no respectant aquests drets fonamentals, és un fet que des de la CUP Crida Constituent volem condemnar. Volem aprofitar també aquesta compareixença per mostrar la nostra solidaritat i suport amb totes les persones preses i exiliades, amb la Tamara, amb les joves del Sasso, amb els rapers represaliats, amb les 11 companyes dels CDRs que per haver exercit aquest dret a la protesta i aquest dret a la llibertat d'expressió estan sent represaliats i perseguits igual que ho estan sent represaliats i perseguits milers de persones arreu dels països catalans. Per això és molt important que hi hagi grups de suport com els grups de suport de l'Adri, que realment des de la solidaritat, des del suport mutu, des de l'acció política més directa, estan combatent aquesta repressió i aquesta liquidació dels drets més fonamentals que estem patint per part de l'aparell repressiu de l'Estat espanyol.